Ciutadans de Catalunya, la solució a tots els vostres problemes ja ha arribat. Jo, Toni Buch. A partir d'ara em podeu dir el solucionador. Avui estem al barri de Gràcia perquè ens ha trucat una dona, m'ha trucat a mi, dient que es veu que no pot dormir per les nits. No sé, igual necessita que la relaxin una mica. En qualsevol cas, vaig a solucionar els seus problemes. Estic de servei, truca'm si tens algun problema. Toni Buch, solucionador. Cap problema, Estem al tercer segona. Si hi ha algun problema, em truca. Hola, Anna? Ya estoy aquí. Explíqueme su problema. Aquí tenemos muchos sorolls y ahora, sobre todo cuando venga el verano, no hay manera de dormir. I el problema són sorolls de nit? Sorolls de nit. Xerinola, la gent fa gresca... Molta. El jovent... La policia, què tal? También viene, pero... A tomar copas? Ya les dicen que paren, ¿Y qué? pero se marchan y vuelven otra vez. Anem a solucionar el cas. Aquesta nit vostè dormirà com els angelets, li prometo. Aquesta nit vull silenci, que aquí hi ha gent que vol dormir,